A partir d'aquí comencen les cireres. A la banda li han altres parades i aquí les cireres. Tot de parades. Per què es diu la Fira de la Cirera en Roca? Perquè són unes cireres que només es fan aquí i tenen denominació d'origen Cirera d'en Roca. Doncs anem a veure unes quantes que aquí n'hi ha. Cireres d'en Roca. Són aquestes. Les cireres. Mira la cirera.